Bueno, avui la mar està salada, Avui la mar, onades... Mira, tot allò. Avui... Sí. Tot allò és sal. Avui hi ha onades. Onades també. Hi ha aigua avui. Sí. Avui Molta aigua. Quin va parir! Qui et va parir? Quin va parir! Mira la gent com... Ai, les nenes com es banyen a la platja, me cago en Déu. Mullen els peus. Ai, si fos més jove, hòstia puta, me cago en Déu. Me cago en Déu, noi. Què? Avui de peix? Com ha anat? Malament, tirat l'arrastro allà i res. Quatre lluços malparits. A prop a la veda ja no hi ha peix. No hi ha peix, Que follin una mica. Mira les gavines com van les putes. Hòstia, que baixes. Mortes de fam. Saps que amb el mar... Bueno, se'm va fent pel cul el vídeo, noi? Ah, Vinga. vinga, noi. Adéu. Fins un altre dia. Adéu.